Bé, vaig intentar fer aquest tutorial sense haver d'editar gaire, perquè fer l'exercici es triga una mica, però fent l'edició es triga molt més, i a veure si puc aconseguir un vídeo que sigui més fàcil d'editar. Bé, vaig a fer l'exercici dels complementaris amb el groc i el violeta una altra vegada, però el vaig a fer amb acrílic i el vaig a fer amb un blat de moro. Vale? Tenim una alumna que tenia un problema amb el color del blat de moro, amb un quadre d'acrílic, que li havia quedat molt saturat, massa llampant, cridava molt l'atenció, i bueno, aquí vaig intentar fer una demostració de com es neutralitza, que com ja sabeu, si heu vist l'apassionant primer capítol dels colors complementaris, doncs sabeu que és el groc, li posem el seu complementari, que és el violeta. Vaig a fer servir aquests acrílics, que se suposa que són uns acrílics americans que em van dir que trigaven més a eixugar i que són molt bons, perquè vaig a pintar sobre paper, un paper multitècnica, però l'acrílic s'asseca molt ràpid, ja sobre la tela, doncs imagineu-vos sobre el paper. Vale? Així que és un format petit, no hauria de tenir problemes, perquè els problemes surten quan hem de cobrir grans superfícies, d'acord? Però bueno, igualment aprofito per fer servir això. Veieu? Ja acabo de començar i ja m'he tacat. Ja m'he omplert de pintura, però bueno. Normalment quan posem els colors a la paleta hem d'intentar posar els clars per una banda i els més foscos allunyats, perquè si no el que passa és que es poden embrutar més fàcilment. Però bueno, jo per intentar que entri tot en el pla, doncs ho poso aquí més aviat juntet. Vale? Aquí poso un blau, és un blau fosc, no arriba a ser Prússia, però bueno, és el més semblant que tinc. Perquè el que farem serà, en lloc de fer el violeta amb el cian i el magenta, el farem amb el blau més fosc que tinc i amb el vermell més fosc que tinc, com si fossin Prússia i carmín, vale? Tot i que aquí no són ben bé aquests, però perquè enfosquir sigui més fàcil. Bé, doncs aquí poso vermell, el blau, el groc, i posarem també una mica de blanc, perquè a les zones on dona més la llum, doncs el groc haurà de ser una mica més clar, no el groc cadmi tal qual surt del tub. Vale, doncs amb aquests colors tindríem ja en principi suficient per fer no només el blat de moro, sinó també les fulles. Bé, doncs per aquí tinc un got d'aigua, una tassa, vale? No la fico dins del pla perquè és que si no em cap tot. Tinc un drap que ja té solera, com algun que ja coneixeu de classe, per anar eixugant, i vaig agafar algun pincell. Com és una obra petitona, doncs tampoc necessito un pincell que estigui super guai. Vale? Vaig agafar un pincell de llengua de gat, que està una mica xuxurrido, però ja sabeu que m'encanta viure al límit. Vale, aleshores anem a fer el color. Començarem amb un to intermig, ni molt clar ni molt fosc, i a partir d'aquí posarem la llum i posarem l'ombra. Vale? Doncs bé, pel to intermig necessitem neutralitzar una mica aquest groc, perquè ja veieu que és super potent, si el posem. Vaig a retirar una mica això perquè em càpiga el dibuix, així, més o menys, a veure. Si jo poso aquest color tal qual, veieu que això dona una patada a la vista que no vegis. Vale? Aleshores què fem? Doncs el que anem a fer és començar posant complementari. I com farem el complementari? Doncs barrejarem el vermell. Aquests acrílics són una mica diferents, fan una mica que són com llafiscosos. I el blau, que al ser colors més foscos que els primaris,
veieu que queda un color super fosc. Pràcticament semblaria com negre. Ara l'única cosa que ens faria falta per fer negre, si volguéssim, seria posar una mica d'ocre, que és un groc fosc. I així el que estaríem fent en realitat és neutralitzar un violeta super fosc amb el seu complementari. Vale? Doncs ja tenim aquest color super fosc, vale? Que ha de ser el complementari. Netejo el pincell una mica, eixugo una mica, perquè ja veureu que, com vam dir en el vídeo anterior, els colors foscos influeixen molt en els clars. Si veieu que s'està tornant molt verd, és perquè potser m'he passat posant blau. Vale? Aquest blau és superpotent, com si fos Prússia, i ja sabeu qui heu fet servir acrílic, que és superpotent. Com ha passat això, com ho puc corregir? Doncs posant una mica més del vermell, vale? Perquè sigui més equilibrat. Vale, aquí ja seria un color més neutre, però és massa fosc. Vale? Llavors què faig? Netejo el pincell, sobretot si vaig a agafar el groc o el blanc, rentem el pincell. Al revés no faria falta perquè no es notaria gaire. Però agafo el groc, poso una mica aquí mateix i molt poquet d'aquesta barreja que hem fet. Vale, i així neutralitzo. Vale? Que vull que sigui una mica més càlid, en aquest cas perquè el blat de moro li està tocant el sol i és una llum més càlida, un palet de res de vermell. Molt poquet. Vale? Anem a fer una primera capa molt aigualida per cobrir una mica. A veure què tal. En el paper l'acrílic llisca molt poc. Aquí no ens hem de preocupar com a l'aquarel·la perquè l'acrílic és opac i podem corregir les vegades que faci falta. Molt bé. De seguida s'asseca, però mentre s'asseca aquesta primera capa anem a fer una miqueta de verd per tenir ja el que serien les fulles. Per fer verd agafarem el groc i li posarem una miqueta de res d'aquest blau a poc a poc, per no passar-nos. Vale. Perquè sigui una mica més neutre, què farem? El verd té com a complementari el vermell. Doncs li posem molt poquet vermell per neutralitzar una mica, que no sigui molt llampant. Anem a fer una prova. L'enfosquirem una miqueta més, posant-li una miqueta de vermell i una miqueta de blau. Anem a fer una capa molt aigualida, semblant a com si donéssim una capa amb aquarel·la, que és la nostra base.
Agafaré un pincell que tingui una miqueta més de punta. Per fer aquesta part d'aquí. Molt bé, i tenim la primera capa de les fulles. D'acord? Bé, doncs ara anem a fer la part fosca del blat. Agafarem més groc i tornarem a fer una barreja neutra, però ja més fosca. Agafarem groc, que els colors clars sempre s'acaben abans. I ja fiscós és aquest acrílic. Molt ja fiscós. I anem a posar-li... Mireu, si s'està secant ja, Toni! Toni! Se m'assequen els acrílics! Uah! Bueno. Aquí tinc un color més fosc per fer una primera part així com d'ombra, però li posaré una miqueta més càlid. Aquí ho podíem anar perfilant i normalment fer una mica així, o podem fer més ràpid, tapem tota la zona on volem que estigui l'ombra, més o menys. I després ja a sobre li farem els toques que calgui. Zona de més foscor? Doncs agafem aquí directament. Bueno, ara està molt mullat. Què passa com està molt mullat? Doncs que rellisca. Així que què farem? Ho deixarem que s'aixugui. Podem agafar un pincell que estigui una mica fet caldo i podem difuminar, si cal. Bueno. Aquí podríem anar fent els detalls de cada granet, però és que això no és el que ens interessa ara, sinó veure això, com s'enfosqueix amb el complementari i ara com aclariríem la part de més llum. Agafaríem el groc, el posarem aquí al costat, posaríem blanc, i aleshores, després, la part de més llum, doncs posant-li més blanc. Si volem encara fer més contrast, perquè la llum del dia és molt potent, doncs podem agafar i encara enfosquir més el color. Si voleu, mentre no s'asseca, podeu
difuminar una miqueta doncs, això amb un pincell que estigui gastat. Vale? Ja us dic que aquí sobre paper tot és més complicat. I si volguéssim enfosquir doncs, la part de les fulles, faríem servir el complementari. Vale? El que passa és que mira, m'agrada com ha quedat aquest color i no sé. Bueno, ho tocarem una miqueta perquè veieu. Seria el verd, en aquest cas, el faríem una miqueta més fosc. Li posaríem complementari. Aquest pincell com està fet caldo, no sé si ho veieu, com està fet caldo ens serveix per fer aquestes fibres de la fulla. Bé, doncs fins aquí l'exemple. Espero que us hagi quedat una mica més clar com funciona l'aparell de complementaris del groc i el violeta i també doncs, una miqueta el del verd amb el vermell. Bé, doncs fins aquí un altre capítol de l'apassionant món dels colors complementaris. Fins un altre...